Partit clau a Son Mal ferit per l'Atlètic Balears davant d'un rival directe. Els homes de Nico López tornen a la competició davant l'Eldense, motivats per la victòria en el derbi balear a la darrera jornada. Serà un equip mal de fotre, i bueno, haurem de fer guerrear, i així tenim un bon partit com els darrers que hem tingut, i més la sort ens surten bé. Els tres reforços estrangers hauran d'esperar per debutar. L'alemany Tilo Loger, l'holandès Tim Vinken i el croat Teddy Surak rebran el transfer la setmana que ve. Sí que estan a disposició de Nico López, el porter Vicent Sabater i Joan Vic. La gran estrella balearica torna a l'equip 6 mesos després d'haver fitxat per l'Alcoyano. En Joan Vic ja el coneixem, no tenim que presentar. Joan es considera estat una setmana de vacacions i tornar-se. Una incorporación, pues bueno, ya lo conocemos, vimos la temporada que hizo muy buena junto con el equipo y a ver si puede sumar. Un Atlètic Balears en ratxa o mal ferit s'enfrontarà a un equip que just ha guanyat un partit fora de casa i que ara mateix ocupa posició de descens. Més complicat a priori ho tindrà el Mallorca B, que visita el camp del líder, l'Hèrcules d'Alacant. Els homes de l'Aizola fa 6 jornades que no guanyen i volen oblidar la derrota en el derbi balear. Una victòria els acostaria a la zona de play-off, que ara mateix està a 5 punts. Sabemos que vamos a jugar contra el líder, un equipo que ha estado muchos años en primera y en segunda división, presupuestos muy altos, con grandes jugadores, estadio buenísimo. Sabemos que va a ser un rival potente, difícil, pero nosotros hemos trabajado toda la semana con la ilusión de sacar algo allí, así vamos. Per aquest partit, l'equip vermell no podrà comptar amb Cédric, convocat amb el primer equip. Tenemos Cedric, que se lo ha llevado Carpín con el primer equipo, nos llevamos un par de juveniles y bueno, en definitiva sabemos el trabajo que tenemos que hacer en el filial. En el partit de demà, Olaizola tampoc podrà comptar amb els sancionats Nico i Gabri.